La idea de l'exposició sorgeix en el marc del primer cicle d'arts digitals de Vic. Com que no podem evitar el tema de la intel·ligència artificial, per què no fem un taller d'intel·ligència artificial i després, i per què no, el resultat del taller és una exposició. Aquest projecte d'innovació social digital de l'Ajuntament de Vic s'emmarca dins un projecte d'especialització i competitivitat territorial que es diu Zona Lab City. I en un dels reptes que se'ns havia marcat en el projecte era el d'obrir espais de reflexió crítica entorn dels impactes de la digitalització i dels reptes de les transformacions digitals. Nosaltres aquí buscàvem algun format més enllà de la típica conferència, taula rodona, debat, no? Dèiem com podem superar això i fer-ho més experiencial, a partir de l'experimentació, de l'aprendre fent, una mica de les metodologies de laboratori ciutadà que volíem impulsar. He après coses que sospitava, que aquestes eines tenen molt biaixos i moltes limitacions. Personalment, estic molt orgullosa d'haver aconseguit fer-li admetre al ChatGPT que en realitat no aprèn, sinó que basa tot en dades. Aquesta exposició també vol fer diverses coses alhora. D'una banda, és un esforç per permetre a la gent que vingui a participar i entengui fent-ho què és la intel·ligència artificial, quines potencialitats té ara mateix, què pot fer, i dic ara mateix perquè això va canviant de manera molt, molt ràpida, i també interroga sobre doncs, l'impacte que tindrà o que ja està tenint en la creació i en la creació artística en particular.